Hola, nens i nines, adults i adultes. Avui farem una manualitat que serà fer guirnaldes de fantasmes de Halloween. Hola, nens. Què necessitem? Necessitarem paper, llapis, tisores, ferament i un fil. Molt bé, ja tenim aquí el nostre paper. El que necessitem és posar-lo en vertical i doblegar-lo per la meitat. Una vegada que el tenim així, podem posar-lo per on està l'obertura. Veus? Cap a nosaltres. I el que no es pot obrir, cap que no sigui cap nosaltres. Molt bé, collirem els nostres llapis i per la zona on està l'obertura, veus? Tenim que fer així. Així. Perquè no podem cortar això, perquè si cortem això no podem pegar el nostre fil. D'acord? Doncs que farem el nostre fantasma. El nostre fantasma és fantàstic. I si mos ha sortit malament, tranquil·litat, es pot borrar. Molt bé, vaig una altra vegada. I ara el fet un poquet més gran. Veus? Jo faré 6 fantasmes, 3 per cada paper. Molt bé, farem un altre fent la forma. Molt bé, un altre fantasma. Ara toca el tercer. I també, si mos cap, podem fer un quart o un cinquè. Molt bé, ja tenim els 3. Ara que tenim 3 fantasmes, veus? Podrem fer-li les cares. Per exemple, en el primer ulls molt bonics, amb la llengua a fora. Veus? El segon que podríem fer, per exemple, podem fer 2 ulls, un ull obert i un ull tancat, amb la boca oberta. Com us pareix? Vos agrada? Tic, ting, ting. Aquesta anomenarà Pep 1, Pep 2 i aquest Pep 3. En el tercer, per exemple, una cara de calabasso. Per exemple, un
Que terrorífics! Mireu que terrorífics són! Ara deixarem aquest paper per un altre moment. Adeu! I collarem i agafarem un altre paper. Si són dos papers tranquils i fem el mateix amb l'altre paper. Ara girem i fem una altra vegada els 3 fantasmes o 4 o 5 els que vulgueu. D'acord? Vinga, una altra vegada els fantasmes. Una altra vegada els fantasmes. La meva celebració preferida és Halloween. I a vosaltres? Jo en Halloween me disfressaré de l'exorcista. I serà molt guai. D'acord, fem l'últim fantasma. Mireu. No passa res si no queda perfecte. D'acord? Ara li podem fer les cares. Per exemple, aquest vull d'aquest home que fa la mort. Per exemple. Així, amb la boca. Mireu. Aquí. Mireu, la primera cara ja està llesta. Ara toca la segona. I vull que estigui terrorífic, amb dents afilats i ulls terrorífics. Mireu. Fem la boca i les dents afilades. Mireu. Ara toca la tercera, que vull que estigui assustat. Sí, per això faré 2 ulls blancs i faré una línia a baix dels ulls i a damunt 2 línies i faré un així, veus? Ja tenim els 3 fantasmes i ara collirem l'altra fulla també. Ara tenim tots els fantasmes. Molt bé, ara el que farem serà retallar-los.
Bon, ara que tenim tots retallats, poden collir els que volem pintar. I els altres els deixarem per aquí. Molt bé, ara collirem els fils ja collit de color blau. Si voleu d'un altre color, podeu collir d'un altre color. Molt bé, ara collirem la mida dels fantasmes. Molt bé, i tenim que collir fil per posar-lo en el fil. D'acord? Els fantasmes en el fil. Molt bé. D'acord, jo crec que així em bastarà molt. Molt bé. Posarem el fil a la taula i posarem els fantasmes on els vulguem posar. Un aquí, un aquí, un aquí, un altre aquí. El meu preferit aquí. I falta un que serà aquí. Molt bé. Ara agafarem les tisores. On són? Aquí. Agafarem les tisores i tenim que deixar molt d'espai. Així. Més o manca així. Des d'aquí fins aquí. D'acord? Molt bé. Ara us explicaré. Tenim que collir un fantasma i posar això aquí a dins i posar ferrament i pegar-lo. D'acord? Així amb tots els fantasmes. Ja hem acabat el nostre guirnalda
i la podeu decorar on vosaltres voleu. Adeu!